Jo tinc una anècdota que no sé si l'he explicat al podcast, i és, jo vaig arribar amb aquestes idees occidentals, fa 15 anys no era el moment que vivim ara, fa 15 anys, com deia, era molt més capitalista la Xina, i allà es treballava de dilluns a diumenge, i a les oficines de dilluns a dissabte. I llavors jo vaig arribar amb aquestes idees occidentals i vaig dir, no, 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 nosaltres som una empresa occidental, volem que els nostres treballadors xinesos estiguin orgullosos, així bueno, crearem aquest sentiment de pertenença i treballem de dilluns a divendres. Llavors jo feia les entrevistes i tothom encantat, ostres, de dilluns a divendres amb el mateix sou? Sí, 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 encantats. Llavors el que els hi vaig dir és, mira, jo em dedico a representar empreses estrangeres. Llavors moltes vegades venen els empresaris, venen els meus clients i arriben per una fira, i la fira dura 5 dies. Si aquests 5 dies són de dilluns a divendres, fantàstic, però si és de dimecres a, no sé, a diumenge o a dilluns que ve, ens tocarà treballar el cap de setmana. Espero que no passi mai, perquè mai no vull que els meus treballadors treballin cap de setmana, però si passa alguna vegada et necessitaré. Sí, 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 cap problema. Què va passar? Jo vaig contractar una sèrie de treballadors, la meva primera traductora, van passar uns mesos, mai no l'havia fet treballar cap de setmana i de sobte un client arriba per una fira que era dissabte i diumenge. Llavors li dic a la noia, escolta, mai no t'ho he demanat, però aquest cap de setmana necessito que treballis. I em va dir, ho sento, no puc. I dic, ostres, però si era la nostra negociació. Si jo t'havia dit que sempre et donaria el cap de setmana lliure, que si t'havia de fer servir en cap de setmana et donaria uns altres dies lliures, no vull que treballis més de 5 dies a la setmana, però si et necessito el diumenge has de venir el diumenge. I estava escrit, això. I estava escrit. Estava escrit. Sí, sí, sí. Uh-huh. I el que em va dir és, clar, però és que com em vas donar lliure el cap de setmana, em vaig buscar un altre treball. Què? Com us heu quedat amb l'anècdota? La veritat que aquesta no me l'esperava pas. Bé, doncs, si voleu escoltar la resta de l'entrevista, us la recomano. La veritat que està molt bé. És una visió diferent de l'habitual que tenim de la Xina i aquesta entrevista està feta a l'Adrián Díaz, que és consultor, empresari i emprenedor, que fa més de 15 anys que hi viu. Espero que us agradi. Bona tarda, Adrián. Hola, què tal? Què tal? Bé, avui tenim un convidat molt, molt especial que normalment no resideix aquí a Catalunya, sinó que ho fa en un altre país. Si ens pots explicar una mica què fas i on desenvolupes la teva trajectòria professional? Doncs mira, habitualment estic a la Xina, després, bueno, pel tema de la pandèmia i altres temes personals he passat un any i mig a Tailàndia. També passo algunes temporades a altres països del sud-est asiàtic i de centre-Àsia per negocis, i jo bàsicament em dedico a assessorar, a representar empreses estrangeres a la Xina i fora de la Xina. Llavors faig una mica de nexe entre el món asiàtic, perquè no només és la Xina, o moltes vegades la Xina és el primer país, però després pues es fan altres activitats a Vietnam, a Cambòdia, a Tailàndia, a Kazakhstan. Llavors una mica tenint a la Xina com a punt de referència, em dedico a això, a assessorar empreses estrangeres. Hi ha algunes empreses que em contracten per comprar, encara la Xina és la fàbrica del món, i hi ha altres empreses que em contracten per vendre, perquè la Xina ja és el major mercat del món. Llavors és bidireccional, una mica fa 15 anys que vaig arribar a la Xina i en aquell moment pues, era un país pobre que produïa, llavors tots els clients es dedicaven a comprar, però a poc s'ha anat enriquint i bueno, pues, els contactes que tenia, els nexos que havia creat,
m'han servit també per poder establir empreses que venen a vendre. Mira, jo també t'anava a comentar, veient una pàgina web on t'entrevistaven, vaig veure que et consideraves un traductor cultural. Llavors, i deies que és tan important conèixer l'idioma, que deu ser prou complicat, i n'hi ha més d'un, em sembla, no? Ara si ens ho pots explicar, a la Xina, com la cultura local. Ens podies explicar una mica, desenvolupar-ho, no? Això de tu quan fa 15 anys vas arribar amb alguna noció de xinès, o sabies anglès, o vas anar amb una maleta cada mà i a l'aventura? Com va ser això? Sí, va ser més una maleta cada mà i a l'aventura. Jo parlava anglès, però bueno, xinès, dues paraules. I sí que va ser una mica complicat perquè, a més, jo vaig arribar, la primera ciutat que vaig arribar és Guangzhou, que no era en aquell moment la ciutat més internacional del món, però bueno, tenia una fira molt important d'exportació i a mi m'interessava fer contactes allà per això, no? Per ajudar les empreses que em contractaven a trobar els millors proveïdors possibles. I em defineixo com un traductor cultural perquè el xinès és tan complexa que moltes vegades ens aturem aquí i pensem que he d'aprendre xinès i quan aprengui xinès ja m'entendré amb ells, no? I aquest és un primer pas brutal i molt difícil, però és un primer pas molt lluny de l'arribada, no? I en aquest trajecte que ens queda, el tema cultural és molt important i jo m'he trobat moltes persones a la Xina que parlen xinès, molts estrangers, que no entenen la Xina i que no entenen on estan vivint perquè l'idioma és una part, i una part molt important, ja ho dic, però hi ha altres persones que mai no han entenen els xinesos molt millor, perquè és una qüestió de modus de vida, de filosofia de vida, i això ho aplico molt als negocis. Quan entro a una negociació és molt important entendre com pots donar-li a l'altra part el que necessita perquè l'altra part et doni el que tu necessites, no? I això va molt més enllà del llenguatge que facis servir per entendre't. Llavors ha estat un aprenentatge d'anys, entenc jo, no? Aquest saber-se moure a nivell cultural, suposo que devia ser prova-error, no? Començament, o vas buscar algun tipus de font en allà d'informació, alguna amistat que tinguessis, o llegir-te llibres, o no sé. Mira, com moltes coses a la vida, ha sigut una qüestió de coincidències, moltes vegades. A mi m'agradaria donar un màster i explicar que ha sigut amb una tècnica especial que m'he inventat jo, però la realitat és que han anat succeint esdeveniments que jo no controlava, com per exemple que vaig arribar a una ciutat que no coneixia i no tenia cap contacte allà i, bueno, en aquell moment, o sigui, hi havia internet, però no al nivell que tenim ara, i en lloc d'anar a un hotel contractat i amb tot el paquet pensat, doncs vaig arribar a l'aeroport, vaig agafar un taxi i li vaig dir al taxista porta'm a un hotel. No tenia ni hotel contractat. I el taxista em va portar al seu barri, que era on coneixia ell un hotel. I d'aquest barri, allà mateix vaig llogar un apartament per no estar vivint a un hotel permanentment, i llavors el que em va passar és que durant 6 mesos vaig viure a un barri obrer xinès i no vaig tenir cap contacte amb estrangers. De fet, il·lús de mi, jo pensava que era l'únic estranger a la ciutat. És una ciutat de 8 milions d'habitants, per tant, és bastant fàcil si vius a un lloc allunyat del centre, doncs no creuar-te amb cap estranger, en aquell moment encara més. I això em va servir per accelerar brutalment el meu nivell de xinès, per buscar-me les castanyes, que no era gens fàcil, en un lloc on absolutament ningú parlava una sola paraula d'anglès, o sigui, no podies anar a una botiga i dir hello, que això era comunicació zero. I quan vaig trobar el grup d'espanyols, diguéssim, que eren que vivien al centre, que vaig dir, ostres, no sóc l'únic, de seguida em vaig adonar que anaven tots com un grup d'ovelles on un demanava al restaurant, demanava al bar, demanava a la barra i els altres deien jo vull Coca-Cola, jo vull cervesa, jo vull no sé què, no? I eren gent que portava 2, 3, 4 anys vivint a la Xina i jo portava 6 mesos i em sentia molt més potent, molt més independent i vaig veure, ostres, tot el que ens queixem nosaltres
manguetos i que van tots junts i posen la seva música i no s'adapten, ho vaig veure reflexat, no? Allà. I vaig dir, doncs mira, dintre de les penúries que ha hagut de passar per doncs, simplement obrir un compte bancari o comprar una targeta SIM o bueno, llogar a l'apartament, tot això ha sigut un aprenentatge brutal per poder-me bueno, desenvolupar a mi mateix com a persona i després com a empresari. Llavors, aquesta coincidència o aquesta mala sort inicial va ser tan important que quan vaig veure que els centres de les ciutats estaven plens d'estrangers, entre cometes, el que vaig fer és immediatament moure'm a llocs interiors de la Xina. Llavors, aquesta ciutat que podria ser, segons com ho mirem, la tercera o la quarta ciutat de la Xina en aquell moment, en importància, a nivell negocis potser era la primera, per mi era massa internacional. Jo no m'havia mogut 12.000 quilòmetres per arribar a un lloc on em parlessin en anglès, on jo sigués completament prescindible. Llavors jo volia tenir una importància, no? Tenir un valor, perquè al final com a persones som una marca, ens dediquem a vendre i igual que jo pensava, Adrià, hi ha molts a Barcelona i tenen un valor baix i m'he anat a la Xina on tinc un valor alt, de seguida vaig descobrir que si m'anava més endins a l'interior encara seria més especial i encara el meu valor creixeria. I així va ser. Llavors, bueno, doncs una mica el creixement que he tingut ha sigut a base de viure d'aquests 15 anys que porto, 12 he viscut a zones molt interiors, el que s'acostuma a dir la Xina profunda, fins i tot a una aldea de 200 habitants vaig viure un any, que hi ha aldees de 200 habitants, encara que diguem moltes vegades de broma, sí, les aldees a Xina són de 2 milions. No, no, hi ha també aldees de 200 habitants i bueno, he viscut 12 anys en diferents províncies, molt allunyat de la influència estrangera i així és com he anat creixent. Clar, d'aquí que tu ets podcaster també, una mica de publicitat del teu podcast Lejano Oeste, i d'aquí et vaig conèixer i em va interessar poder-te entrevistar, no? I el que comentes tu, doncs, clar, aquest grau d'aprenentatge tan profund que has adquirit a partir d'aquesta experiència, doncs et permet després parlar de temes molt, diguéssim, que la gent que es crea una imatge des de fora de la Xina no són tals, no? Tu creus que, a veure, jo tenia una pregunta, creus que la visió general del món occidental que de país comunista, no? O estat comunista, que tu, per què creus que no és un estat comunista o seria un altre tipus d'estat, no? No va més enllà. És una visió, al final, interessada a nivell de fora o és que es fa mandra informar-se al final i sempre et quedes amb la idea de la falç del martell, el congrés, no, del congrés xinès, no recordo com és, diguéssim, on es reuneixen, no? I aquelles imatges, no? que semblen tant de la ideologia comunista, però que en el fons, segons tu, ja això no hi és, o no hi ha sigut mai, no sé fins a quin punt hi estàs d'acord. Sí, a veure, responent a la pregunta, és una mica de tot. Ens fa mandra informar-nos, perquè hi ha temes molt més propers, potser molt més interessants, però sí que és veritat que la Xina dels últims 10 anys, des de que jo vaig arribar, jo vaig veure un canvi molt important des dels Jocs Olímpics de Beijing, el 2008. Des d'aquell moment, la quantitat de minuts que li dediquem als telediaris a Catalunya o a Espanya ha anat creixent brutalment. I els últims 2-3 anys ja ha sigut apoteòsic perquè és la meitat del telediari, si no estem parlant de la guerra tarifària, quan el 2018-2019 ja ha sigut la pandèmia, que ha sigut ja les conspiracions i totes les teories que hi ha, i bueno, que al final es va originar allà o es va donar a conèixer allà el virus, no? I tenim a la Xina els telediaris, o sigui, aquesta mandra que ens fa perquè ens toca molt de molt lluny, potser ja no és tant i potser sí que ja ens hauríem d'informar perquè parlem més de la Xina que de França. Per tant, no té cap sentit si el nostre coneixement el calculéssim en una taula d'Excel,
potser ja ens convendria informar-nos més de la Xina que de França, per exemple, perquè ens influencia molt més a la nostra vida, no? Però deia, una part és mandra i una altra part potser sí que és interès, no? I és interès per les dues parts, perquè nosaltres diem dictadura comunista, però ells també es diuen a si mateixos comunistes, és a dir, estem mantenint no sé com dir-ho, un vel que sembla que a tothom li convé, no? A dintre i a fora de la Xina. Però és molt fàcil. Jo em dedico també en el meu podcast, com deies, Lejano Este, que és en castellà, em dedico una mica a desmitificar, no sé, a trencar mites, a trencar tòpics, i jo moltes vegades que he discutit amb procomunistes que defensen Xina, hi ha dos grups, no? Els capitalistes que ataquen a la Xina li anirà malament, i els comunistes que defensen a la Xina i que diran que a la Xina li anirà bé. I els dos estan equivocats. Perquè bueno, pues, el més lògic seria pensar en capitalistes que saben o que pensen que a la Xina li anirà bé. I aquest tercer grup no existeix, no? Si ets capitalista, sempre capitalista o diguem-li prooccidental, sempre que has d'anar contra la Xina perquè són comunistes, no? I si ets d'extrema esquerra, sembla que la Xina és la prova de que el teu ideari ha funcionat, no? I com dic, les dues vessants són errònies, són completament errònies. I a part de que sempre li dic a la gent, dona't una passejada per la Xina, és un país obert, no és Corea del Nord, és un país, de fet, abans de la pandèmia crec que era el tercer país del món o el segon més turístic, és a dir, no és un país tancat de cap manera, és un país molt obert, molt segur, molt agradable per visitar. Llavors, bueno, pues, si tens cap dubte, dona't una passejada, no? I sobretot el que li diria a la gent que diu que és una dictadura comunista és que s'agafi un llibre on t'expliquin el comunisme, no? A mi m'agrada molt llegir, però i moltes vegades penso que la gent que ho diu realment ha llegit, perquè no és que tingui cap superioritat moral de jo llegeixo molt i la meva contrapart no. No, però no se n'adonen del que estàs defensant, no? Perquè tu, no sé, coses bàsiques, que potser entrem en temes molt tècnics, però si tu et llegeixes El Capital de Marx, la Xina és l'antítesis de tot el que s'explica en aquest llibre. Però és més contrari la Xina que els Estats Units, el Capital de Marx. I si tu vas pel carrer... Només una cosa, el que em dius aquí, sempre ha estat així? O realment No. hi ha hagut una època que era un estat comunista? Sí, aquest punt és important perquè m'ho has dit abans a la pregunta i tens raó. No ha estat sempre així. La Xina de Mao era comunista. El que passa és que ells han fet un clic, han canviat moltes vegades per una mica per picar i perquè quan estic debatint la gent vegi l'extrem, dic, han passat d'extrema esquerra a extrema dreta. És a dir, clar que van ser d'extrema esquerra en algun moment de la seva història, de fet, durant diverses dècades, però ara mateix és oposadament l'extrem contrari. És a dir, com dic sempre, el país, l'antítesis de Corea del Nord no és els Estats Units, l'antítesis de Corea del Nord és la Xina, l'antítesis de Cuba no és els Estats Units, l'antítesis de Cuba és la Xina. Llavors, em sobta molt que hi hagi gent que defensi en el mateix argumentari o que, fins i tot, com dic, ells mateixos cooperen en això perquè, de fet, tu veus a la Xina felicitant a Cuba per perquè han descobert no sé què, i el Cuba felicitant a la Xina perquè han fet 100 anys del Partit Comunista. I clar, com no t'has informat o com fa mandra, dius, bueno, doncs aquests que sembla que són amics deu ser que tenen sistemes polítics semblants. No, són amics perquè al final hi ha un grup d'amics al món que és els ex-OTAN o els OTAN o els antics contraris al comunisme, i aquest és un grup, i els que no estan en aquest grup s'han fet amics entre ells, però no perquè s'assemblin, sinó perquè si no es queden fora de qualsevol grup d'amics. Sí, perquè precisament el que deies tu ara de la Xina i els Estats Units, no? En un dels teus capítols del podcast, Festival Ideológico, comentes això, mi tesis
es que ideológicamente China y Estados Unidos no son tan diferentes. De hecho, se parecen más de lo que les gustaría a unos i otros. D'alguna manera, doncs, és el que comentaves, no? S'assemblen més del que els agradaria a uns i altres. Potser perquè vivim en aquesta superficialitat del tòpic o la imatge, no? L'estètica sempre ha sigut molt important en els països comunistes, no? D'aquests cartells, aquesta posar en escena. I clar, et quedes només amb això i no mires darrere, no? El que comentes tu. Això ha passat d'una banda a l'altra. Entenc que quan parles d'extrema esquerra, extrema dreta, parles a nivell socioeconòmic, o sigui, més econòmic o Sí. social també, de control. Quan parlem d'extrema dreta també podem anar a petar a el que seria l'extrema dreta europea. O el feixisme, vaja. És un tema molt complex i toques moltes fibres i la gent se't pot enfadar molt, però sempre he defensat que, de fet, Xina no és una dictadura, aquest terme el tenim l'hem abaratat massa i cometem molts errors, no perquè estigui defensant a la Xina és un país autoritari, però els autoritarismes no només hi ha dictadures, hi ha molts altres tipus. Llavors nosaltres reduïm perquè venim de Franco i llavors tot el que no és democràcia és dictadura. Aquest és un error que convertim la conversa en molt bàsica, no? Però un cop aclarit això, jo acostumo a dir que acceptant el terme dictadura, Xina és més una dictadura de dretes que una dictadura d'esquerres. Llavors, clar, tota aquesta gent d'esquerres o comunistes que estan defensant a la Xina, quan se n'adonen d'això, el que veuen és que han de fugir cap endavant perquè diu, clar, porto 10 anys l'antítesis de lo que els meus valors em diuen que hauria de defensar. I sí, és socioeconòmic el concepte d'extrema dreta, si ho vols veure així, perquè al final sempre dic que el problema aquest de dir que Xina és comunista és perquè confonem el sistema polític amb el sistema polític amb el sistema econòmic, que són dues coses completament deslligades, que després es van entrellaçant a una societat, però si tenim clar aquestes dues parcel·les, quan em diuen no, és comunista perquè mira com controlen els mitjans, o mira com controlen l'exèrcit, o quan algú es surt de la foto, pam! Bueno, és que a quina dictadura de dretes no passava això? O sigui, aquí una dictadura de dretes el dictador deixa els mitjans que parlin mal d'ell, o no té cap control de l'exèrcit, o no té un mínim de control sobre l'economia, evidentment. O sigui, ser de dretes no vol dir deslligar-te de l'economia. Els partits de dretes a Espanya també han tingut un bon control de l'economia. Llavors, quan dic que hauríem de deslligar el sistema polític del sistema econòmic és perquè tot el que t'explica algú que et vol demostrar que a Xina hi ha comunisme, tots els arguments et parlen de sistema polític, no de sistema econòmic. I quan anem a l'economia és que és indefensable, perquè sempre dic el mateix, tu vas per Shanghai, prendre una copa i digue-li al cambrer com cobra, com se li paga, si hi ha la plusvalia de Marx o realment és un funcionari de l'Estat o viu dintre d'un món capitalista brutal on és una peça més de l'engranatge del sistema capitalista. Quan et vas a fer un massatge, pregunta-li a la noia quantes hores porta treballant sense parar, com li paguen les hores extres o no, o com ha negociat el seu contracte, o si la poden fer fora o no, si té cap prestació d'atur, si està pagant jubilació, si té cap dret social, si s'ha de pagar les medicines. O sigui, tot el que pensem que hauria de ser el comunisme, això és tot el que no succeeix a la Xina. Llavors, jo, per puntualitzar això que dius, primer et volia agrair o felicitar en el sentit de que en un dels teus programes vas portar a l'Enrique Fonseca de Visual Polític i vau parlar de tu a tu entre dues persones que tenen visions diferents i va ser molt enriquidor i costa molt de contraposar idees entre gent que no estàu d'acord amb tot i coses sí, no? Però, ostres, que últimament noto molt de blanc o negre
entre uns i altres, o això, tirar de tòpics, tirar d'imatges, i realment felicito en el sentit aquest, que més programes valents de dir, jo porto una persona que no estarem d'acord amb tot, però podem tenir un debat enriquidor i al final doncs sumem, no? I tornant a el que em deies de l'economia i la política, recordo un amic meu fa anys que, no sé si va tirar també del tòpic del que deien en els mitjans, no? Me deia, bueno, ara que la Xina s'està obrint econòmicament, devia ser pels Jocs Olímpics potser que es parlava més d'això, i diuen que després de l'obertura econòmica hi ha d'haver una obertura política o social, no? Que hi haurà més drets per tothom. Clar, jo des del desconeixement total del que és la Xina, no sé si amb això hi estàs d'acord o ja hi era en aquest sentit, o pel que fa a drets socials, no sé com dir-ho, de llibertats, no? Individuals, és així, no? Obertura econòmica i democratització, em va venir a dir, no? D'alguna manera. No estic gens d'acord. Aquí el que succeeix és que nosaltres percibim els canvis a la Xina amb un delay, per lo que dèiem al principi, no? Perquè no ens informem, llavors ens arriben les coses i de sobte dius, ostres, és que la Xina estan fent pasta, són rics ara. I dius, no, és que eren rics fa una pila d'anys, el que passa és que has trigat a donar-te, no? És veritat que des de l'any 2008, com deia, ha augmentat el nivell d'informació que tenim sobre la Xina i de sobte hem pensat que des d'aquell moment es començaven a obrir, però això no ha sigut així. Els xinesos porten 40 anys obrint-se. De fet, com deien, abans eren un país comunista molt tancat, amb idees molt profundes sobre el comunisme, i des de l'any 79 es va començar a obrir i es va obrir fins a arribar a l'extrem contrari. Llavors, què passa? Que, bueno, òbviament han trigat a arribar a aquest punt extrem contrari, però han trigat 15 a 20 anys. És a dir, als anys 90 la Xina ja era un dels països més oberts del món. El que passa és que nosaltres encara no ho percebíem. Podíem percebre, o sigui, la informació la tenim, el que passa és que no l'hem meditat, perquè de sobte algú podia pensar que els països més capitalistes fins a aquell moment, que eren molt més capitalistes que els Estats Units, que per mi no és la referència encara que sempre l'utilitzem, els països més capitalistes d'aquell moment eren Taiwan, Hong Kong, i per això, quan érem petits, suposo que està a la meva quinta, tot el que compràvem era Made in Taiwan. Llavors hi ha un moment que comencem a veure Made in China. I per què passa això? Doncs perquè aquest capitalisme extrem ha arribat a la Xina i ara tot es produeix allà. I per què tot es produeix allà? Perquè hi ha condicions salarials, les ideals pel capitalisme, que són les contràries al comunisme. Jo moltes vegades, tornant al tema anterior, els dic a la gent, tu penses que, o sigui, imagina't que som 1 milió d'empresaris que hem invertit a la Xina, no? Que hem desenvolupat fàbriques. Tu penses que la nostra decisió estava entre la Xina i Cuba? O entre la Xina i Corea del Nord? O sigui, no, eren les opcions completament contràries. La meva idea d'anar a invertir a la Xina estava entre la Xina i la Índia, o entre la Xina i Tailàndia, o entre la Xina i el país que tingués les condicions laborals més econòmiques i més beneficioses per l'empresari. Llavors, això també pot ser una mica diguéssim, per debatir mentalment com pot ser, si és un país tan comunista i si suposadament els treballadors tenen tants drets com garanteix el comunisme, com pot ser que sigui tan atractiu per a aquests empresaris sense escrúpols que se suposa que som, que han anat allà a enriquir-se podent anar a un lloc de capitalisme extrem com Cambodja, no? Llavors, què és el que ha passat? Com et deia, en aquests 40 anys s'ha estat obrint i molt. El que passa és que tot era made in China i sembla que això no ens afectava mentalment per canviar el nostre punt de pensament i com no ens hem informat, no ens ha interessat gaire què passava per aquella part del món, no hem meditat sobre aquest tema. Ara, de sobte, veiem que sí, que, ostres, s'han obert econòmicament, llavors després de l'economia arribarà
l'obertura social. Clar, com tot anem tard, perquè el que està passant ara és que la Xina no s'està obrint econòmicament, s'està tancant econòmicament. O sigui, sempre defenso que la Xina no és un país comunista que s'està obrint, és un país capitalista que s'està tancant. Vale? Llavors, és un país molt capitalista des de l'any 79 que els últims 10 anys cada vegada l'Estat incrementa la seva participació a l'economia i cada cop restringeix més les condicions econòmiques. Per això el nivell de creixement, o sigui, l'acceleració econòmica ara no és tan gran com fa 10 anys, i per això jo tinc el meu pensament de futur sobre la Xina és una mica que em sembla que ens anem tancant i aquest és un cercle que quan més et tanques pitjor va l'economia i quan pitjor va l'economia més et tanques, no? Perquè assumeixes més responsabilitat, fas més lleis per intentar lluitar contra això i això el que fas és tancar, però res més allunyat de la realitat al pensar que com s'ha obert econòmicament ara toca l'apertura social, no, res d'això. Llavors, hi va haver un moment que es va fer un clic, que dius tu, algun dirigent de la Xina va decidir, o van decidir entre el petit comitè, no sé com seria, l'any 79, o potser abans, anem a obrir totalment el país econòmicament i arriba un punt, no?, que veuen, suposo que l'Estat veu el país s'ha fet molt ric, han sortit milions i milions de persones de la pobresa, com has comentat tu en algun programa que ja has dedicat a això, i arriba un punt que suposo que ara l'Estat diu ui, aquí podem treure beneficis, no? Una classe dirigent com la que al final acaba sent qualsevol classe occidental actual i es va tancant, no? Jo volia preguntar també, parlant d'aquest tancament dels plans aquests quinquennals, no sé si ho dic bé, i aquesta planificació, això o sigui, ja ha sigut sempre, en el sentit que, clar, és un estat on ara s'aplica un capitalisme molt radical, però que realment els governs fan planificacions de 5 anys. Això seria més proper a un estat planificador de tipus comunista, no? Llavors hi ha com una mescla aquí també. Sí, és molt important el que dius perquè solen ser els arguments que et donen les persones que et defensen que és un país comunista, no? I aquí ho podríem lligar també a el que has dit abans de que l'Estat, quan veu que el país s'enriqueix, diu, bueno, jo vull la meva part, també l'argument de les empreses públiques xineses tan potents. Vale? Jo de fet, li vaig dedicar un episodi. M'he estudiat les empreses xineses de primer nivell, les que estan entre les 500 primeres empreses del món, i si ho analitzes una mica, aquestes empreses s'han creat després de l'obertura al capitalisme i de fet la majoria s'han creat els últims 10 o 20 anys d'aquests 40 que es va obrir al capitalisme. Llavors, no és que la Xina s'hagi enriquit gràcies a aquestes empreses, sinó aquestes empreses han pogut sorgir gràcies a aquesta apertura al capitalisme. I l'Estat ha sigut exactament el mateix. La gent diu, no, la Xina s'ha enriquit gràcies als plans quinquennals. Pel que no ho sàpiga, els plans quinquennals són com un pla on el govern declara a assolir els pròxims 5 anys. Què succeeix? A la Xina de Mao aquests plans ho eren tot. Quan un país és 100% comunista, quan no hi ha per la iniciativa privada, doncs si l'Estat diu que s'han de construir 50 fàbriques, doncs ho diu el pla quinquennal i es construiran 50 fàbriques perquè això va de dalt a baix, no? Què va passar des de l'any 79? Doncs que, bueno, i des d'abans, que els plans quinquennals tenien la potencialitat que tenien perquè la Xina era un dels països més pobres del món. De fet, als anys 60 la Xina ha sigut un dels països més pobres de la història. O sigui, van reduir el seu PIB a nivells del segle XV. O sigui, no és que sigués el país més pobre del món, és que havien retrocedit 500 anys a nivell de PIB. Llavors, quin nivell
interacció amb l'economia té un estat que viu de recaptar diners d'una economia del segle XV. Pues, absolutament nul·la. És a dir, els plans quinquennals de l'època de Mao pues, parlaven de gra, de quantes tones de gra hem de recaptar i de que construirem la meitat de coses que mai no es podien arribar a construir perquè no hi havia calés, perquè l'Estat no recaptava res, perquè l'economia estava completament devastada. Llavors, què és el que succeeix des de l'apertura al capitalisme? Que a poc l'Estat va recaptant més. Va recaptant més perquè l'economia privada cada vegada és més potent. Llavors, no és que hi hagi un clic en aquest sentit en què l'Estat diu vull la meva part. L'Estat el que es va trobant és que cada vegada, de manera natural, recapta més. Perquè diu, ostres, hem baixat impostos, hem deixat que l'economia sigui 100% privada i aquí no para d'arribar calés. I tenim calés per fer de tot. I a més... Disculpa, Adrián, que parles dels impostos. O sigui, hi ha una diferència, no?, també en aquest sentit. Vull dir, van baixar impostos, llavors, en el sentit que recapten diners, però no sé com dir-ho, abans, o sigui, era el mateix, es recaptava al nivell, el mateix tant per cent d'impostos, el van baixar i a canvi d'això el que dius tu, no?, que es van generar nous iniciatives privades i en el fons, tot i baixar impostos, van acabar recaptant més, no? O sigui, Totalment. és així. És així, totalment. Això és el que es diu la curva de Laffer. La curva de Laffer ens diu que si tu recaptessis el 100%, si jo sóc l'Estat i et recapto a tu com a treballador, tu ets un treballador individual, i jo et recapto el 100% dels teus ingressos, incentiu a treballar, perquè dius, si tot el que faci s'ho emportarà l'Estat i em moriré de fam perquè estic treballant. No? Llavors, si recaptes el 100%, el que li passa a l'Estat al final és que recapta zero. El 100% de zero és zero. I si recaptes un 0%, és a dir, si treus tots els impostos i dius així a tothom li interessarà treballar, també recaptes zero. Llavors, la curva de Laffer el que et diu és que els dos extrems hi ha zero, és com una campana. Llavors, el punt mig és on més recapta l'Estat. Què vol dir això? Que dius, bueno, si recapto el 0%, recaptaré 0, però si recapto un 5%, doncs recaptaré X. Llavors, si pujo un 10%, recapto més o recapto menys? I això es pot calcular, no? Bueno, suposadament es pot calcular. O es pot anar provant, prova-error, fins que cada estat ha arribat al seu punt on pensa que està al punt màxim de recaptació amb el percentatge que està demanant d'impostos. Doncs bé, la Xina el que va descobrir ràpidament és que com a país comunista, que ja no es parla ni tan sols de recaptació, perquè tot és de l'Estat, amb el 100% de l'economia recaptava molt menys, infinitament menys, que amb impostos molt baixos. Llavors, de fet, quan dic que es va passar d'un extrem a un altre, és que és literal. El que va fer la Xina, que de fet tampoc es fiava gaire, i ho van fer en islots, el que s'ha vingut a denominar islots de llibertat, el que va crear és a zones concretes, que la gent li sonarà a Shenzhen, que li diuen al Silicon Valley d'Àsia. Shenzhen va ser el primer lloc. És una població que era un poble de pescadors que estava al costat de Hong Kong, i com Hong Kong li anava tan bé, en aquell moment era un dels països més rics del món i la Xina era un dels països més pobres del món, i és com comparar Europa amb Andorra, no tenia cap sentit. No? Llavors, el que van fer és el poble immediatament a la frontera amb Hong Kong van dir, bueno, replicarem el model de Hong Kong. Impostos zero, beneficis màxims pels empresaris, i el que va ser això econòmica. Llavors, el que van fer és replicar aquests islots de llibertat per tot el país. I què feien en això? No eren impostos baixos, eren impostos zero. I encara ajudes de l'Estat a l'empresa individual. Llavors, el que veien és que fins i tot recaptant 0% els interessava. Per què? Perquè hi havia sous que d'aquí després recaptarien, hi havia beneficis, i aquests beneficis comprarien productes a la societat, hi havia inversió estrangera, és a dir, arribaven dòlars frescos de l'estranger, i això és el que s'ha anat replicant a tot el país. Llavors, ara mateix no és un país d'impostos ultra baixos com Hong Kong o com Suïssa, però és un país amb impostos relativament més baixos que, per exemple, països realment socialistes. La Xina no té res a veure amb això.
Llavors passem del segle XV al XXI i llavors comentes, no, que Xina va uns anys per endavant respecte a la resta del món, si malament no ho he escoltat. En tots els àmbits o en alguns concrets? En alguns concrets. Sí, el que ha succeït, o sigui, el capitalisme té moltes virtuts, però és un sistema imperfecte amb moltes desigualtats. I el que ha succeït és que els sectors més interessants econòmicament són els que més s'han desenvolupat. I els sectors menys interessants en el sentit de retorn de benefici per la inversió projectada, aquests sectors no han interessat. A més, és un país que ha viscut en 40 anys, com dius, no? 5 segles, o 6 podríem dir, perquè van arribar al segle XXI fa una pila d'anys. Nosaltres hem arribat ara, però ells han arribat molt abans, o a la dècada del 30, si diguéssim. I el que passa és que, clar, com deia, no? On inverteixes? Pues, la tecnologia, que ha sigut el gran sector dels Estats Units durant els anys 90 i 2000, aquest ha sigut un punt que els inversors xinesos han vist moltes possibilitats de desenvolupar-ho a la Xina. No pensant en el mercat interior, això ha arribat després, sinó pensant, igual que es fabricaven joguines o es fabricava roba, és què em demana el món, no? On puc rentabilitzar millor els diners que posaré com a inversió. I aquests sectors, brutalment, i acostumo a dir aquest tema de que quan jo vaig arribar a la Xina, li deia als xinesos, jo vinc del futur, i els explicava com els hi anaven els pròxims anys, perquè jo veia coses que m'havien explicat els meus pares d'Espanya, de Barcelona, i ara em passa el contrari. Des de fa bastants anys, quan vinc a Europa, sempre els dic que vinc del futur, perquè veig coses aquí que encara no funciona, que dic, ostres, això ja ho hem solventat a la Xina fa 5 anys, no? I a nivell tecnològic sempre ho dic, a nivell d'una app que estiguis 6 mesos per endavant, això és una eternitat en el món tecnològic, no? Anar 6 mesos per davant o per darrere, en el cas d'Europa o als Estats Units, i hi ha moltes tecnologies a nivell, això, no? Internet, app, compres, data, que estem no 6 mesos, estem 1 any, 2 anys, 3 anys per darrere de la Xina. I això és una distància ara mateix insalvable. Sí, més d'una vegada t'ho he sentit dir, no? Vinc del futur, aquí a Xina doncs hi ha això, els propers anys s'implantarà la resta del món, no? A mi em preocupa d'alguna manera aquesta possible control social, vigilància, que potser estigui equivocat, però sempre parlo des d'Europa o des d'aquí Catalunya, Espanya, amb aquesta limitació de drets, però després veig que com dius tu, el que s'aplica a Xina al cap d'un temps, doncs, sobretot de temes de control, i s'ha vist molt en la pandèmia, no? S'acaben aplicant a altres països. Aquests països havien criticat Xina de que implantàvem aquest tipus de controls i resulta que els implantem aquí a la nostra societat occidental, no? Això com ho veus, això de que o realment no és tan exagerat com ens pot semblar a nosaltres? Una limitació més que limitació de drets, doncs una vigilància cada més gran, la implantació del yuan digital, que pot ser que tingui l'Estat un control absolut del que pagues cada dia, dels teus impostos, d'on vas a passar les vacances. Doncs una mica com ho veus tu, tot això? Doncs justament, mira, això, la primera vegada que ho vaig dir va ser, sembla que fa 5 anys, als matins de Catalunya Ràdio, em va entrevistar la Mònica Terribas, i va arribar una pregunta d'uns oients, perquè jo estava explicant això, i sembla que quan explico la realitat de la Xina, deu ser que no sé, que estic molt familiaritzat o el que sigui, però la gent es pensa que estic defensant allò. I jo el que estic explicant és lo equivocats que estem en la visió de la realitat, no amb el desig de la realitat. Llavors em deien, com pots defensar això si això sembla em sembla que la paraula va ser pesadilla orwelliana, pel tema del 1984, no? I jo els deia, és que clar, moltes vegades em sembla que la Xina va per un costat i ho estan fent molt malament i s'estan parant o no sé què, o bueno, són terribles, i nosaltres anem per un altre lloc
i ens anirà prou bé. I jo el que dic és que no hi ha dos camins, que hi ha només un, i que ara mateix, com deia, abans la Xina, jo venia del futur perquè venia d'Europa, i ara vinc del futur perquè vinc de la Xina. I el que estic veient a la Xina és el que ens passarà d'aquí 5 anys. No perquè ho desitgi, sinó perquè totes les proves que he tingut els últims 15 em diuen això. Llavors, justament, quan dius tot el tema de vaig arribar a la Xina i hi havia càmeres per tot arreu, però hi havia 4 càmeres per cada habitant. Bueno, i ara hi ha 20, o ara hi ha no sé quantes. Bueno, pues, l'augment de càmeres a Europa ha sigut, diguéssim, si tracéssim unes línies de l'augment de càmeres per habitant a Europa i a la Xina, veuríem que és exactament que es podien solapar les línies de retard. Vale. Moltes vegades ho dic, si la Xina no hagués prohibit la llibertat ambulatòria, que em sembla una de les llibertats més essencials del ser humà, una de les primeres llibertats després del dret a la vida, em sembla que la llibertat ambulatòria hauria de ser el màxim, el més, una cosa que ens hauríem de protegir dels estats brutalment i que, bueno, en condicions extremes s'hauria de poder limitar aquest dret, que potser són les condicions extremes una pandèmia, no ho sé, això no entro, però haurien de ser condicions extremes. Jo penso que això, si la pandèmia s'hagués originat a República Txeca o a Colòmbia o al Marroc, haguéssim tardat, haguéssim trigat 6 mesos més o un any més, o potser no ho hauríem fet mai, el de restringir la llibertat ambulatòria. I no seria Suècia el país estrany que va voler mantenir les llibertats durant la pandèmia, sinó que seria, jo què sé, un país estrany que ha tancat el país, perquè tota la resta es nega perquè la llibertat dels meus habitants és més important i trobarem una altra manera i ens posarem 3 mascaretes o no sé com ho faríem. Però que la Xina ho fes el primer t'obre no sé, un joc nou i dius, bueno, aquests ho han fet perquè era un moment extrem. Llavors ja és com li dona idees als nostres governants. I en molts temes de seguretat, de control, de dades, jo no sé si la Xina ho fa bé o malament, no entro a jutjar això. El que sé és que el que fan ells, primer, això és una frase ara no me'n recordaré, de l'Stuart Mill, que diu totes les noves idees passen per 3 fases: ridiculització, discussió i adopció. Llavors, tot el que fa la Xina, durant un temps ho ridiculitzem, després passem a discutir-ho i sense que ningú no s'espanti, uns mesos després, uns anys després, ho aprovem. Llavors, com dic, no és que vagin en un camí diferent, una distopia que mai no trepitjarem, no, ens estan marcant el camí i moltes vegades a Twitter sempre postejo, cada vegada que veig una restricció de llibertats a Espanya, que he viscut 5 anys o 10 anys abans a la Xina, sempre dic el mateix. Dic, recorda que la Xina només fa el que als teus polítics els encantaria fer i eventualment faran. Només hi ha una qüestió, deien abans que aquesta broma d'aquesta frase que diu que la comèdia és tragèdia més temps, no? Perquè Woody Allen, crec que era. Sí, no pots fer una broma avui d'un accident d'avui, però d'aquí a 3 mesos ja la pots fer perquè ja s'ha esvaït el problema, no? Pues passa exactament el mateix. Aprovar una llei avui que s'ha aprovat a la Xina seria terrible, ens semblem a la dictadura comunista, tot això, però passen 6 mesos, ens la colen al BOE i això amb una tranquil·litat pasmosa. Llavors em serveix molt, hi ha un concepte econòmic que és el de indicadors avançats i serveix per intentar, pues, a través de, quan veig les comandes que tenen les fàbriques, pues ja puc calcular els productes que arribaran als majoristes, els majoristes arribaran a les botigues, quantes dependentes noves o dependents nous contractaran les botigues. Llavors, amb les comandes a les fàbriques puc intentar projectar com serà l'any que ve, si anirà millor l'economia o pitjor. Per exemple, aquest seria un indicador avançat. Jo sempre dic que la Xina és el millor indicador avançat del món, perquè el que passa ja, ara ho ridiculitzem, però després ho discutirem i eventualment ho adoptarem. I bueno, això pot ser bo o dolent, moltes vegades em sembla que és dolent, però és com la rana a la olla.
Si li poses si la tires quan ja està bullint, salta, però moltes vegades veig que ens calenten quan ja estem a dins i això encara ho gaudim, no? Mm. Potser és aquí on realment es veu el canvi de lideratge mundial real, amb això que em dius, no? De que realment el que passa a Xina ho acaba adoptant la resta i sense voler o sense voler-nos donar per assabentats, no? Doncs realment hem passat del lideratge dels Estats Units al de la Xina. No sé si el mateix tipus de lideratge, però tu comentes que no seria el mateix tipus de lideratge, o et sembla que no hauria de ser igual. Però bueno, jo crec que una mica potser són els temps que ens estan venint, no? Digues, perdó. Sí, també és que són molt resultadistes. Llavors, el que li està passant a la Xina és que sembla que les dades li donen la raó. Per què? Perquè els hi va molt bé econòmicament. Llavors, com deia, com nosaltres ens dediquem no sabem distingir l'organització política del sistema econòmic, cada vegada que les dades econòmiques li donen la raó, ens sembla que el sistema polític és el correcte. I per tant, ostres, el que fan és terrible, però mira que bé els hi va. No, és que els hi va bé un sistema econòmic que no té res a veure amb l'organització política. Llavors, que les fàbriques xineses ajudin a recaptar molts més impostos als polítics xinesos no vol dir que, jo què sé, que si demà fessin una llei antiabortiva o no sé, d'eutanàsia o d'allò, tinguin raó i aquesta raó els hi ve perquè ara són els rics. I pues, la mateixa raó que li donàvem als americans, perquè com són exitosos, deu ser que tenen raó, llavors anem a atacar aquest país o aquest altre, ara sembla que el tenim al cap i diem pues, el govern xinès ho fa molt bé perquè mira, cada vegada tenen més diners i ara van a la lluna i ara fan això i fan allò. I em sembla que estem confonent els dos tòpics, que són organització política i sistema econòmic, brutalment, i com deia, això sembla que els hi va bé tant els de fora de la Xina com els de dintre. No? Sí, em recordo una mica, si em permets un símil futbolístic, no? El fet de jugar bé i guanyar, o una cosa o l'altra. Amb el Barça sempre estem amb aquest tema, no? Quan portem un temps sense guanyar ja surt gent dient que doncs, anem a buscar els resultats, anem a fitxar entrenadors que siguin de rendiment ja, en el primer moment, no? I després surten els romàntics dient no, perquè al final vull dir una cosa lligada amb l'altra, no? Bueno, deixar d'anar aquesta frivolitat, volia contar una cosa també, parlant de fàbriques, precisament. Si et sembla, si poguéssim entrar una mica en el que és el documental guanyador d'un Òscar l'any passat, American Factory, perquè tinc bastantes preguntes i tu, bueno, em consta que també ho has comentat en el teu podcast, no? Primer de tot, és un documental que s'ha gravat durant bastants anys, o sigui, no ha sigut una cosa... O sigui, moltes hores en aquí, no? I per tenir-ho en compte. I després has viatjat ideològicament o d'alguna manera, encara sense voler, no? Seria perquè els productors són els Obama, per lo que tinc entès, no? A partir d'aquí, tu com veus aquesta entrada, aquesta visió, no? Que té general? Trobes que el documental és interessant de per si? Trobes que és una cosa negativa que estigui produït per un polític, bueno, un expresident dels Estats Units recent? Què et sembla, així a nivell general? Després ja entrarem més en coses més puntuals, eh? Sí, a veure, jo el recomano, em sembla superinteressant i em va agradar molt. Ara, també em va agradar molt Star Wars i no penso que anem a destruir un planeta amb l'estrella de la mort demà, no? Llavors, hi ha molta informació interessant, hi ha molt de ciència. Què és el que passa? El que dic sempre, no? Que en 4.000 hores de gravació, en 3.000 hores de gravació, quan després treus una cinta de 2 hores, pues, pots afinar molt per anar als tòpics i per treure-li punta a tot el que la teva audiència vol veure. Disculpa, Adrián, perquè els nostres oients sàpiguen de què va, potser que no han vist el documental, ens podries explicar de què va, un breu resum de què va el documental? Sí, en poques línies seria una fàbrica xinesa que obre una nova fàbrica als Estats Units. El lloc és l'estat d'Ohio, que és
dels Estats Units on estava el tema devastat per la crisi de 2008. Havia tancat, General Motors havien tancat una pila de fàbriques de cotxes i aquesta és una fàbrica de vidre per vehicles. Llavors va allà i, clar, revitalitza tota una zona deprimida amb gent a l'atur que ho està passant molt malament, no? I llavors el documental el que et va explicant és l'emoció inicial, les expectatives inicials altíssimes de mira, ja venen els xinesos, el bienvenido Mr. Marshall, però al contrari, no? I ens ajudaran i ens trauran de l'atur, i després tots els conflictes que es viuen a la fàbrica perquè els xinesos volen explotar els treballadors americans que no es deixen, i tot això, no? I precisament això hauria de fer-nos pensar en la idea que estem parlant en tot aquest episodi amb tu, que és, si són tan comunistes, com pot ser que quan ells fan coses nosaltres reaccionem com que som massa capitalistes, no? I justament, això sí que és una realitat, però això en canvi no es porta a debat en el documental, no? Com pot ser que si aquesta gent els estem dient tota la vida dictadura comunista, vinguin aquí i el documental tracti de com defensar el treballador americà envers aquesta gent que venen a explotar, no? I evidentment, és el que fan als Estats Units perquè és el que fan a la Xina, perquè és el que fan, no hi ha més. Llavors, quan el documental parla, hi ha molta història amb el tema del sindicat, els americans volen crear un sindicat i els propietaris xinesos no volen acceptar que hi hagi un sindicat, diuen que si s'obre el sindicat marxaran, llavors hi ha aquestes hores aquestes 2 hores d'emissió són una mica aquests conflictes que hi ha, que jo moltes vegades són els conflictes que visc tots els dies quan estic a fàbriques a la Xina, perquè és aquesta barrera cultural que estem parlant, no? Que hi ha coses que per tu són òbvies i per mi són una bajanada i el contrari, no? I com negociem per poder conviure, no? I clar, això, per un lloc tens l'inversor xinès que vol rentabilitzar la seva inversió i per altre lloc tens les normes locals, la legislació americana i tots els drets que reclamen els americans, no? Llavors, hi ha un moment que també parlen, no?, de la diferència d'eficiència entre un treballador americà i un de xinès, no? Que parlen, parlen uns com dirien, uns dirigents de l'empresa xinesa, em sembla que parlen, ostres, aquests treballadors americans se'ls ha d'explicar 2 o 3 vegades les coses, recordo, tenen els dits o les mans gruixudes, recordo que era una cosa molt curiosa, no?, que no sabien manipular, i bueno, no sé, hi ha coses que dius, incideixen molt en coses així molt d'anècdota, però que et fan pensar realment. Tu no sé com ho veus, no? Això, aquesta eficiència, clar, no sé si pots comparar amb un treballador americà perquè potser no l'has tingut, no? Però la sensació quina és? Sí, jo he estat a Ohio, de fet vaig estar visitant diverses fàbriques, precisament perquè, no va tenir a veure amb el documental, però dona la casualitat, no? I perquè tinc clients allà. I sí que és veritat que sempre dic que els xinesos tenen idealitzats els americans, però és que nosaltres tenim idealitzats els americans i ens sembla que són perfectes, que són supereficients i com dic sempre, no? Com veiem a les pel·lícules gent superguapa, amb cossos atlètics i gent que, no sé, que la seva bandera i que tenen educació alta i no sé què, i després vas a una fàbrica i et trobes que cadascú és de la seva mare i del seu pare perquè, mare meva, tot el que et trobes allà, no? Perquè és la classe més baixa de la societat i hi haurà gent molt eficient, hi ha gent que es vol escaquejar, com a qualsevol empresa, a qualsevol lloc del món. Què és el que passa? Que les lleis occidentals, entre cometes, ara se'm llançarà al cap tothom, però promouen que hi hagi molts forats per escaquejar-te a un lloc de treball. I això els xinesos no ho entenen. Llavors arriben allà i diuen què és això de l'hora del cigarret? Què és això de parar perquè algú s'ha caigut? Pues mentre aquest noi s'aixeca, la màquina ha d'estar rodant. I clar, porten alguns dirigents de la fàbrica americana a la Xina perquè a veure si aprenen, i quan arriben a la Xina aquests al·lucinen perquè diu, ostres, i per què aquesta noia xinesa no porta guants? I per què està manipulant vidre trencat sense cap protecció, no? I és com es fan les coses a la Xina, perquè l'important a la Xina és l'eficiència, per això tot aquest episodi t'estava explicant lo del capitalisme extrem, perquè l'important és l'eficiència per sobre de tot, per sobre d'absolutament tot. Llavors, quan
Això passa als Estats Units, però passaria a Alemanya encara molt més, perquè arribarien els xinesos i dirien, no, mira, s'han de produir 100 peces avui. No, no, és que treballem 8 hores, no. Treballem 100 peces. I si tu no acabes les teves peces, et quedes fins que les acabis. O si trenques una peça, doncs has de fer 101. I nosaltres estem acostumats a una sèrie de drets on lo important, diguéssim, si poséssim a una llista les 100 coses més importants de la fàbrica, la número 100 seria l'eficiència i la progressió econòmica de la fàbrica. Això és el que menys ens interessa. I no entenem que d'allò depèn que pugui mantenir el meu lloc de treball. No? Però el primer seria el meu sou, el segon el meu horari de treball, la meva seguretat, que he de portar els nens a l'escola i per tant he d'entrar 5 minuts més tard, que no sé què, que no sé quan. Llavors està molt bé on hem arribat a Occident, però això per als xinesos, en un altre món, en una altra dimensió, això és inacceptable. Com que has d'arribar tard perquè tens un problema personal? Solventa el teu problema personal. Jo et pago i vull una eficiència aquí, no? Llavors, com dic, si tens 3 o 4.000 hores de gravació i treus les 4 anècdotes i li treus punta, és molt golós, perquè a tothom, si estiguéssim en una fàbrica a Barcelona amb càmeres a tots els racons, trobaríem cada 5 minuts algú parlant mal del jefe, algú dient això és una merda, algú dient vull canviar de treball, no sé, 1.000 conspiracions, gent parlant mal del company, perquè estàs traient de context frases concretes, no? Llavors, si això passa a nosaltres, imagina't durant una pila d'anys, 3.000 hores de gravació, tot el que es pot treure en aquest documental. Clar, no, precisament parlaves això de treballadors traient vidre sense guants per protegir-se les mans, no? La prevenció de riscos, que ens impacta molt, que des que fa uns anys tenim una llei de prevenció de riscos a Espanya i suposo altres països també, occidentals. Tinc una frase aquí gravada del gerent de Fullau que em va impactar molt perquè d'alguna manera, no sé si la recordes, diu cap al final documental, diu, he construït moltes fàbriques i he destruït el medi ambient, no sé si sóc un benefactor o un pecador, però el sentit de viure és treballar. Jo no sé si això, aquesta frase està com molt treta de context per emocionar o impactar en la persona que està veient el documental, o no sé no acabo de veure aquí si vol reforçar tot això de que els xinesos doncs, en aquest sentit tenen molta feina a fer en el sentit del medi ambient i els riscos laborals, que és una cosa que a Occident fa temps que ens hi fixem més, no? Sí, jo acostumo a dir que cada país està en un moment històric diferent. I una confusió que tenim és que un cop hem arribat al nostre moment històric, que és el present, jutgem a tota la resta de països com si visquessin el mateix moment històric que vivim nosaltres, no? I jo sempre ho explico. La meva mare va venir a treballar a Barcelona amb 14 anys, a 200 quilòmetres de la seva casa, sense cap familiar proper, i havia de fer 1.000 hores per un sou irrisori, no? I això va passar fa 50 anys, no va passar fa 200, no? Llavors, per què? Perquè en aquell moment, i no era l'única més, eren les condicions que hi havia, no? Si ara fem... El que no es pot fer és jutjar la història en retrospectiva moral, no? I dir, això, l'esclavisme era terrible i no podem mirar cap filòsof grec ni aprendre d'ell perquè eren uns esclavistes. I direm, bueno, potser eren esclavistes perquè en aquell moment hi havia esclaus, però si aquest tio és un matemàtic brillant, potser podem aprendre d'ell, no? I això que ens passa de jutjar el passat en retrospectiva moral, si ens adonéssim que ara al present hi ha països que no viuen en el mateix any que vivim nosaltres, i com deia, la Xina a nivell tecnològic potser ens porten uns anys d'avantatge, però a nivell social, en moltes coses, potser estan 20, 30 o 40 anys per darrere, entendríem que segurament a les fàbriques de Barcelona de vidre de fa 40 anys, doncs, si no tenies guants perquè s'havien acabat, no es parava la producció i es deia no, fins que arribin els guants, aquí es paren les màquines perquè l'important és la salut dels treballadors. No, l'important era la productivitat. Llavors, això és bo o dolent? A nosaltres ens sembla que hem avançat en drets, sobretot en temes morals,
i em sembla que el medi ambient ara mateix és una prioritat per nosaltres. Jo me'n recordo quan vaig tenir una discussió a la Xina i una conversa, i li deia a la gent, vosaltres sabeu el que és? Perquè jo arribava a casa amb mal de cap del soroll dels cotxes a una ciutat concreta, que eren, en lloc de fer servir els indicadors de direcció, els intermitents, fan servir el clàxon. Llavors, tu imagina't quantes vegades al dia un cotxe fa servir els intermitents, doncs ells, totes les vegades, era el clàxon. I jo arribava a casa, t'ho juro, vivia en un hotel en aquell moment perquè jo estava a una fàbrica i estava en un hotel i cada vegada arribava a l'hotel amb un mal de cap. Llavors vaig obrir la conversa de contaminació acústica. I jo els vaig dir, què penseu de la contaminació acústica? I després de mitja hora de traduir el concepte, perquè ningú no havia sentit mai aquest concepte, em van dir, Adrià, si encara no estem amb el debat de la contaminació normal, ja m'ho van dir així, com obres el tema de la contaminació acústica? Això està tres esglaons fora de la nostra ment. Llavors, ells, sense conèixer el concepte de la piràmide de necessitats de Maslow, ells ho tenen molt present, perquè el que t'estan dient, i t'ho diuen moltes vegades, és, Adrià, nosaltres ens estem omplint l'estómac. La nostra prioritat és omplir-nos l'estómac. Fa 20 anys, fa 40 anys ens moríem de fam. Fa 50 anys ens canibalitzàvem entre nosaltres. És que quan parlem d'una economia del segle XV, no sé si som conscients, van morir entre 20 i 40 milions de persones de fam. Llavors, aquesta gent van sortir d'allà i de sobte van fer calés. I la prioritat era... I després de menjar, després d'omplir-se l'estómac, la prioritat no era respectar els animals o plantar arbres o no sé, o reciclar. La prioritat era amagar al sòtan tot el caix que pugui per si torna al moment de fam, perquè ho tinc molt present, perquè he vist a la meva mare morir-se esquelètica per donar-nos l'últim plat de sopa a nosaltres, no? Llavors, clar, nosaltres, des de la nostra moralitat de primer món, que ens va tot bé, de sobte diem, ostres, és que treballin els nens és terrible. Bueno, és terrible, sí, a la nostra societat. Però a la nostra societat en algun moment van treballar els nens, perquè si no treballaven els nens i els avis, no menjava ningú a casa. Llavors, hem d'entendre això, no? Ells encara no estan al punt, i en aquest reportatge, aquesta frase, per mi, moltes vegades els dic als periodistes, no és que estiguis mentint. Tu dius una cosa que és veritat, però està descontextualitzada o encara que estigui contextualitzat, és difícil d'entendre per la gent que no entén la realitat xinesa. Per tant, dient una cosa que és certera, estàs induint a un pensament que és fals a l'espectador. No? Llavors, no és que aquest tio sigui no sé, un boig que li dona el mateix l'Amazones i que destruiria tot el món per tant de produir molt, què és el que et vol ensenyar el documental. No, és un tio sense cap mena d'educació, com la majoria dels empresaris xinesos, que venen de passar molta fam, perquè si és un tio de 50-60 anys, a la seva infància ha viscut el pitjor dels inferns, llavors és un tio que ha vist que treballant es sortia d'allà i que la seva prioritat és treballar. I que ningú li ha explicat que hem d'acabar compensant en el món que hi hagi un progrés econòmic amb el respecte del planeta, perquè si no ens quedem sense planeta, no? I les noves generacions... Perdó, digues. Sí, les noves generacions xineses ja tenen una altra visió del món i del reciclatge, i de fet ara mateix Xina és el país que més està fent al món, pel planeta. És el país que més arbres s'està replantant, que més lleis noves està fent contra el CO2, de reciclatge, etc. El que passa és que comencen des de molt d'endarrere, és veritat. Però va molt ràpid. Clar, va molt ràpid, ens avançaran. D'aquí a 5 anys probablement nosaltres mirarem a la Xina per aprendre com reciclarem o com farem, no sé, energies alternatives noves, però ara mateix encara estan molt darrere. I al documental, doncs clar, trobes a una persona gran, sense educació, i li treus aquesta frase és or. Jo suposo que els que estaven gravant van dir, buah, això és l'Òscar. Sí.
el que deies d'això d'abans, el piràmide de Maslow, hi ha un treballador jove xinès que parla d'això també, que diu menjar i criar els nens era la generació anterior a la meva. Ara ho volem tot. També, una mica també rimbombante són, però i és això, i me fas pensar amb els nostres avis, no? La meva iaia sempre tenia el rebost ple perquè va viure el que va viure i els nostres avis en general per la guerra, no? I que ràpid que s'oblida tot en poques generacions, fa pensar en aquí, no? De Sí, cara perquè als sí. nostres estómacs plens, no? Que reclamen un cop hem omplert els estómacs i hem satisfet les nostres necessitats bàsiques, ara ens dediquem, doncs, que està molt bé, doncs, a defensar els drets dels animals o que tingueu un medi ambient més net, que jo de fet a la meva feina em dedico a això, però clar, és una cosa que és progressiva, evidentment, primer és la supervivència i menjar. Sí. Totalment. I moltes vegades a mi m'ha passat de tenir discussions a casa amb el tema de reciclar, perquè per la meva mare no era una prioritat i per nosaltres no llançar les bateries a la basura, a la brossa, no? Tu has ensenyat a l'escola i de sobte per tu és la cosa més important del món quan arribes a casa. I pels teus pares doncs, no ho és tant, no? Depèn de la generació que vivim. Jo me'n recordo de la meva àvia que em deia, ostres, tanta mandra que us dona ajudar una mica al camp quan veniu a l'estiu per arrencar les patates o el que sigui, i després pagueu per anar a un lloc tancat on hi ha una bicicleta sense rodes i allà esteu deixant-vos el menjar del dia suant com bojos i pagueu per això. Llavors, per què hem arribat a un punt on no volem treballar en les coses de la casa però paguem per fer exercici? Pues perquè les nostres prioritats en aquesta piràmide de necessitats han canviat i tenim necessitats noves, no? Això, igual que la nostra àvia o besàvia no ho entenia, pues, com dic, si el dia que entenguem que cada país està en un moment històric diferent i alguns estan expandint la seva religió i uns altres estan descobrint el comunisme i uns altres ja volen sortir-se del capitalisme i uns altres estan... cada país està en un moment històric diferent i nosaltres hem estat allà. Llavors hauríem de tenir un mínim d'empatia, que no vull dir concordar ni donar-los la raó, però sí tenir un mínim d'empatia amb els pensaments que tenen perquè nosaltres... Ja. I mira, també volia parlar una mica d'un tall del documental en què surt un treballador xinès que contrasta amb un americà, no? Que li diu, ostres, fas 8 dies al mes de festa i en faig un i veig una vegada a l'any, normalment a l'any nou xinès vaig a veure la meva família, no? Això és un contrast bastant radical, però suposo que també està buscat una mica, no? No sé si tu ho veus així o quina és la realitat en allà. Sí, aquí és una mica el que et deia que donant una informació correcta potser el pensament que es genera a la ment de l'espectador acabarà sent incorrecte per aquest tema de la barrera cultural. O sigui, quan es fa això, el que estàs pensant és jo sóc un treballador occidental on els meus 8 dies, els caps de setmana al mes, són innegociables i de sobte estic veient un treballador que només té un dia de festa. Per tant, per mi això és una aberració. Això passa perquè per nosaltres, quan estem negociant un contracte, la majoria de treballs, hi ha d'altres treballs que han de treballar els caps de setmana, no? Però a la majoria de treballs tu no arribes a una oficina i dius, bueno, però el dissabte i el diumenge és innegociable. No, això ja ho dones per descomptat. Parlaràs del sou, parlaràs d'altres condicions, però això per tu és massa bàsic per discutir-ho a una entrevista en la majoria de sectors de la nostra economia. Però a la Xina no. A la Xina la prioritat és guanyar el màxim de diners possibles per a un treballador. I allà està molt clar, i tornem al tema de per què a la Xina impera un capitalisme extrem, allà està molt clar que el tema de la meritocràcia, que vol dir tant fas, tant guanyes. Llavors, no és una qüestió de que pobre xinès només pot descansar un dia al mes, sinó jo, com a treballador, vull treballar els màxims dies possibles per guanyar els màxims diners possibles. Especialment quan estàs fora de casa. Això em passa a mi, jo tenia una fàbrica a la Xina i
i jo no podia donar, o sigui, aquest és el concepte que sé que ens trenca i que sé que molta gent estarà pensant aquest tio és un explotador, el que sigui, no? Però jo no podia donar 4 dies de festa al mes als meus treballadors perquè marxaven de la meva fàbrica, perquè els perdia. Llavors, a la Xina, aquest és un altre concepte que no he entrat perquè és potser massa llarg, però a la Xina hi ha un nivell d'atur negatiu. És a dir, sobre el treball. I falten treballadors. A la Xina, amb 1.400 milions, estàs bojo? Sí. Sobre treball i falten treballadors. Llavors, els empresaris, a les fàbriques, ens barallem per robar-nos treballadors i hi ha una sèrie de mesures perquè no ens podem robar treballadors, perquè si no no tenim suficients treballadors. Tenim comandes i no les podem portar a terme perquè ens falten treballadors. Llavors, una fàbrica no ofereix suficients dies de treball als treballadors, és una fàbrica que no funciona, és una fàbrica sense futur, en el punt de vista del treballador. Si tu li dius a un treballador, no, mira, ara pagarem les màquines i tu te'n vas cap a casa, el treballador el que et diu és, mira, jo visc a 1.000 quilòmetres de la meva família, no he vist la meva dona des de fa un any, no sé qui està cuidant del meu nen, i si tu no em dones treball, el que faré és m'aniré al bar a jugar al billar i gastaré diners. I jo no he vingut aquí a gastar diners, he vingut aquí a estalviar diners. Llavors, si em pots donar 30 dies al mes de treball, em quedaré tota la vida amb tu. Això és el que et diu un treballador. Llavors, és un concepte completament diferent de la nostra realitat, del nostre moment històric. Llavors, clar, el que es treu de context aquí a l'American Factory és que el treballador diu, uau, tu tens 8 dies de festa, li diu a l'americà. I l'americà diu, clar, sí, sí. I clar, el que no estan comparant és la negociació que han tingut un i altre amb el seu jefe. Si el treballador xinès digués jo per anar-me als Estats Units desplaçat vull 8 dies de festa al mes, el jefe xinès li diria encantat, això sortirà al teu sou, ara parlem del sou, però vols 8 dies de festa? Perfecte. Què és el que et dirà el treballador xinès un cop hagis dit, mira, no sé, $3.000 o $5.000 o el que sigui que estigui un desplaçat a Amèrica treballant en aquella fàbrica de la directiva o del que sigui. $5.000 per 8 hores al dia, 5 dies a la setmana? Sí. Vale. I què passa si treballo 7 dies? Aquesta és la següent pregunta del xinès. Jo tinc una anècdota que no sé si l'he explicat al podcast i és, jo vaig arribar amb aquestes idees occidentals, fa 15 anys no era el moment que vivim ara, fa 15 anys, com deia, era molt més capitalista la Xina i allà es treballava de dilluns a diumenge i a les oficines de dilluns a dissabte. I llavors jo vaig arribar amb aquestes idees occidentals i vaig dir, no, nosaltres som una empresa occidental, volem que els nostres treballadors xinesos estiguin orgullosos, així crearem aquest sentiment de pertinença i treballem de dilluns a divendres. Llavors jo feia les entrevistes i tothom encantat, ostres, de dilluns a divendres amb el mateix sou? Sí, encantats. Llavors el que els vaig dir és, mira, jo em dedico a representar empreses estrangeres. Llavors moltes vegades venen els empresaris, venen els meus clients i arriben per una fira i la fira dura 5 dies. Si aquests 5 dies són de dilluns a divendres, fantàstic, però si és de dimecres a diumenge o a dilluns que ve, ens tocarà treballar el cap de setmana. Espero que no passi mai, perquè mai no vull que els meus treballadors treballin cap de setmana, però si passa alguna vegada et necessitaré. Sí, cap problema. Què va passar? Jo vaig contractar una sèrie de treballadors, la meva primera traductora, van passar uns mesos, mai no l'havia fet treballar cap de setmana i de sobte un client arriba per una fira que era dissabte i diumenge. Llavors li dic a la noia, escolta, mai no t'ho he demanat, però aquest cap de setmana necessito que treballis. I em va dir, ho sento, no puc. I dic, ostres, però si era la nostra negociació. Si jo t'havia dit que sempre et donaria el cap de setmana lliure, que si t'havia de fer servir en cap de setmana et donaria uns altres dies lliures, no vull que treballis més de 5 dies a la setmana, però si et necessito el diumenge, has de venir el diumenge. I estava escrit, això? I estava escrit. Estava escrit? Sí. I el que em va dir és, clar, però és que com em vas donar lliure el cap de setmana, em vaig buscar un altre treball. I això va ser una bufetada a la cara de realitat, de dir, el treballador xinès no vol que li donis dies de festa, vol guanyar més calés. I si tu li dones, jo li dono, no li dono, té el dret per mi, per la meva mentalitat,
té el dret de tenir un cap de setmana lliure. Per què? Perquè vull que arribi el dilluns amb les piles cargades, que sigui més productiu, que tingui una vida privada plena i no que estigui treballant contínuament tots els dies de la setmana, totes les hores i que no pugui respirar. Però ells no pensen igual. Llavors, aquesta discussió, la meva dona és xinesa i la tenim tots els dies perquè jo vull imposar idees occidentals i ella em diu, i cada vegada al final li he de donar la raó perquè sempre són bufetades a la cara, perquè nosaltres ho mirem des del punt de vista occidental, però ells ho veuen d'una altra manera. I en el tema, perdona, acabo amb això, el tema del dia de que no han vist a la seva parella en tot l'any i no han tornat a casa un cop l'any, és que jo no torno a casa més que un cop l'any. És que la meva mare fa 40 anys no tornava a casa més que el dia de la festa del poble, que havia de venir amb els calés estalviats de la gran ciutat. És que, de nou, estem comparant moments històrics diferents. Llavors, i em sembla que diu que no ha tornat a casa en 2 o 3 anys. Això sí que està molt, molt tret de context. És a dir, els treballadors xinesos sempre tornen a casa per any nou xinès. Això és sagrat. És completament sagrat. I, de fet, si fa falta, deixen la seva empresa. I a mi m'ha passat, jo he necessitat gent que es quedés l'any nou xinès i m'han dit, si em fas quedar-me, deixo l'empresa. Per què? Perquè l'atur és negatiu sobre el treball i trobarà treball al tornar de l'any nou xinès sense cap mena de dificultat. Llavors, què ha succeït alguna vegada? Que al final, com tot és llei d'oferta i de demanda, els repartidors, per exemple, a Shanghai, què passa durant l'any nou xinès? Que no hi ha repartidors. I a la Xina, el nivell de compra online és infinitament superior a Europa, Estats Units, etc. Sembla que era 40 vegades més el tema de comandes online de menjar, 40 vegades més per persona, no perquè siguin 1.400 milions, sinó per persona, és el nivell de comandes que hi ha, ara no me'n recordo de l'estadística concreta, però era brutal. Comparat amb els Estats Units, no amb un país subdesenvolupat. Doncs, què passa moltes vegades a l'any nou xinès? Que, com durant aquells dies també s'ha de fer repartiment, perquè hi ha gent que està a casa i vol demanar beguda, vol demanar una pizza, al final el que hi ha és oferta i demanda. Si et dono el doble, deixes d'anar a casa per any nou xinès? No. Jo vull anar a casa per al meu poble, perquè si no la meva mare pensarà que em va malament. Si et pago el triple, et quedes? No. Si et pago 4 vegades més, et quedes? Home, si em pagues 4 vegades més, parlem. Llavors, pot ser que tu estiguis 2 o 3 anys sense anar, que és molt, molt, molt estrany. Però ja et dic, està completament tret de context. Però si estàs vivint als Estats Units i el teu jefe et fa una oferta que no es pot rebutjar, pot ser que et quedis. Però això l'únic que vol dir és que aquest tio està fent una pila de pasta increïble. No que estigui explotat, com és la idea que es vol treure del documental. Llavors aquí em venen dos dubtes o dues qüestions. Si la gent va guanyant molts diners perquè treballa de dilluns a diumenge, no arriba un punt en què voldrà tenir dies de festa al final perquè ja ha guanyat prou diners? I després l'altra, no hi ha indústria d'oci a la Xina? Indústria d'oci, clar, perquè penso, ostres, aquesta gent treballa tot el dia, què passa aquí? Sí, aquí podríem dir, perquè si hi ha algú que ha viscut a la Xina o ha visitat la Xina, hi ha 2 mons a la Xina, que és un lloc que és les ciutats més desenvolupades, on hi ha molta influència estrangera i aquesta influència al final la globalització era això, no? Que acabin anant a McDonald's i que acabin fent les coses que fem nosaltres, i hi ha un altre món, que és molt més gran, que diria que és el 90% de la Xina, que encara té una cultura molt xinesa. Llavors, m'ha fet gràcia la frase, no sé com ho has dit, de ja hem guanyat prou. Sí, no? Això no existeix. Això en occidental deu ser, no? Això és completament... no té cap sentit, no fa cap sentit a la ment d'un xinès. Ja he guanyat prou, això no existeix. I quan em preguntaves per l'oci sí que m'ha fet gràcia perquè i per això he fet la diferenciació de ciutats més occidentalitzades i menys. Una conversa bastant comuna entre a l'interior de la Xina,
fa alguns anys, ja va canviant tot, però fa alguns anys és aquesta gent, aquí no hi ha gimnasos, aquí no hi ha cafeteries, aquí no hi ha, a una ciutat de 3-4 milions d'habitants podries trobar-te perfectament que no hi hagués cap McDonald's, que no hi hagués cap cafeteria. Jo me'n recordo que feia servir els McDonald's per tenir reunions, quan van obrir el primer McDonald's a una ciutat on vivia d'1,5 milió d'habitants, perquè i ens demanaven un cafè de McDonald's, perquè no hi havia cap cafeteria per poder tenir una reunió amb un client que acabava d'arribar. No? I quan dius no tenen oci, és que viuen per treballar. En moltes regions de la Xina viuen per treballar i mai no tenen suficients calés. Això és ja dic, no hi ha espai al cap d'un xinès per això. Sí que és veritat que ciutats com Shanghai seria la ciutat més icònica d'això, hi ha molt d'oci. També s'ha arribat a un punt, en aquest punt de la roda del hàmster, on els xinesos guanyen moltíssims diners. A Shanghai es guanyen molt més calés el treballador mig que a Barcelona o que a Madrid, i a la vegada viuen pitjor que la resta de xinesos, perquè ja el 80% dels sous se'l gasten en lloguer i viuen molt apretats per una ciutat que ja està al top 10 de ciutats més cares del món. En alguna estadística ja sortia com la més cara del món, no estic gens d'acord, però sí que està al top 10 de ciutats més cares del món, i amb un sou molt alt, que pot ser el doble d'un barceloní o d'un madrileny, ho passes relativament malament per tenir una vida plena, i sí que en aquestes ciutats s'estan replicant conductes occidentals, de sortir del treball i anar a fer un cafè, d'una sèrie de coses que a l'interior no tenen cap sentit ni les farà mai ningú. Llavors, per si algú tenia algun dubte que la Xina no és un estat comunista o no té una societat comunista, és amb el que acabes de dir. Per un xinès no n'hi ha mai prou de guanyar diners. Si això li explota al cap a algú pensant-ho, perquè és l'American way of life, d'alguna manera, no? De fer diners, viu el millor que puguis. Per això dic que s'assemblen bastant més del que els agradaria als xinesos i als americans. Són molt semblants en aquest sentit. Hi ha dues paraules que per mi són claus en la meva anàlisi de la Xina i que trenquen molt amb la idea que tenim, el coneixement que tenim a Occident. Una és meritocràcia, o sigui, tant fas, tant guanyes, i no hi ha cap mena de sentiment socialista o comunista de dir no, és que tu t'estàs enriquint gràcies a la societat i li has de tornar una part a la societat i jo em podré beneficiar perquè jo tinc una dificultat, un problema a la meva vida. No, això no existeix, és zero, absolutament zero. Està molt més elevat aquest sentiment als Estats Units que a la Xina. Per això deia que l'antítesis de Cuba, no els Estats Units, l'antítesis de Cuba és la Xina. Perquè no hi ha cap sentiment de pensar que jo tinc un dret sobre el teu mèrit. Això no existeix a la Xina. Per tant, si a tu et va molt bé a la vida, puc ser envejós, però mai no pensaré que tinc cap dret sobre una part de la teva renta. I la segona paraula és l'individualisme, que també trenca molt amb el que ens expliquen de la Xina, que tothom, i això es diu al documental, és completament erroni, és completament fals. Pensar que el xinès no viu per un objectiu comú i que no, l'important és el grup, i l'important és el partit, o l'important és el país, absolutament fals. És el ser més individualista que m'he trobat a la vida, i sempre dic, no és una crítica, per mi l'individualisme pot ser positiu. És a dir, ells pensen... De fet, veiem aquests vídeos on algú cau al carrer o tenen un accident i tothom es queda mirant i ningú no ajuda, i això si li dius a un xinès riurà, perquè diu, ostres, és veritat, perquè no ho ha analitzat. I diu, ostres, una vegada em vaig caure, no sé, a l'aigua i passava això, i tothom mirant i gravant-me en el mòbil i ningú no em va donar la mà. I això ens xoca, però en canvi no ho relacionem amb aquesta idea que tenim de no, són un poble que tots van a una, tot això. De fet, jo les discussions que tinc amb xinesos sobre el tema del comunisme els acostumo a dir, no us heu adonat que sou invencibles en esports individuals, però sou el pitjor de lo pitjor en esports col·lectius. Això passa perquè, jo faig una relació, potser en el futur, perquè sempre dic el mateix, no? En 1.400 milions és impossible que no trobis 11 tios que sàpiguen jugar a futbol, no? Sempre els dic que algun dia guanyareu la Copa del Món
per estadística. Però és increïble que sigueu tan dolents en esports col·lectius perquè sou un desastre, perquè hi ha una individualitat mental, espiritual, que va molt més enllà de racionalitzar i pensar, mira, si jo li dono la pilota a aquest és millor per l'equip, no? Això passa a nivell empresari, passa a nivell individual, passa a nivell social i passa a l'esport, que és per mi un símptoma d'aquesta forma de ser del xinès. I bé, ara per anar acabant, si et sembla, que ja Déu-n'hi-do el que portem, deus tenir altres coses a fer segurament, no? Mira, a risc de fer un spoiler del documental, a la part final doncs, hi ha no sé si un dirigent també xinès o un treballador mig que diu automatització vol dir estandardització. I llavors hi ha uns subtítols que posen del mateix documental, que posa una de les conclusions finals del documental, bueno, això ho dic jo, és que està previst que el 2030 uns 375 milions de treballadors, a nivell mundial, entenc jo, hagin de buscar una feina completament diferent a la seva. Això es pot veure com una amenaça o com una oportunitat de millora, no? Jo no sé si en aquesta frase és que ens quedem com amb una foto fixa, no? De que no podem tenir més feina que aquella que hem fet i ens trenca molt, ens tanca molt amb el fet de millorar com a treballadors i fins i tot o com a persones, de canviar completament de feina. I ho lliga una mica amb el que és l'automatització, la robotització, no? Que al final es veuen uns robots com van treballant i que van substituint treballadors amb aquests robots, no? Tu veus com a... Bueno, dius que tens un negoci propi, una fàbrica, no? Tu veus com una amenaça o una oportunitat? Ara ho parlo des del punt de vista del treballador, eh? No, des del punt de vista del treballador, evidentment és una amenaça, però des del punt de vista de la Xina és una oportunitat. I això tornaríem a parlar de si realment és un país comunista que intentarà regular les coses perquè els treballadors tinguin els seus drets o tot el contrari, no? I jo aposto per que faran, no és que sigui la meva aposta personal, diguéssim, del que a mi m'agradaria, sinó del que jo analitzo, és que per la Xina és una oportunitat i el que estan pensant en la robotització... De fet, la Xina serà el país que més patirà la robotització per una qüestió de magnituds i, en canvi, no ho estan veient com una amenaça. Ho estan veient com ho veuria un país capitalista, que és si tots posem impostos, sempre dic el mateix, ara ens anem de festa a Tailàndia perquè és més econòmic que anar de festa a Barcelona i d'aquí a 100 anys, quan hi hagi robots sexuals i haguem de contractar els robots sexuals, aquí estan dient que posarem impostos als robots i, per tant, li cobrarem IVA als robots sexuals. Què faran els turistes? Aniran a Tailàndia a tenir sexe amb robots d'allà perquè estaran lliures d'impostos, no? Aquest tema que tenim nosaltres de posar impostos a tot, jo sempre dic que la història del ser humà és la història de dos amics, un que intenta treballar i l'altre que intenta posar-li impostos al primer, no? I viure dels impostos que li cobra el primer. Això no succeeix a la Xina, com et deia. No hi ha cap sentiment de superioritat sobre la renda de l'altre. Què vol dir això? Pues que tu com a treballador t'hauràs d'adaptar a el que vingui, però no tindràs cap protecció de l'Estat en el sentit de no. Als rics o li cobrarem impostos als que posin molts robots i així compensarem els que s'han quedat sense treball. No. El que estan pensant els xinesos és com això és el que faran els europeus i les fàbriques de robots europeus els hi cobraran impostos i seran completament antieconòmiques, igual que ho són ara perquè posen massa impostos al treball, nosaltres continuarem produint perquè posarem impostos baixos als robots o no tindrem cap sentit posar-li impostos als robots perquè moltes vegades imaginem un robot com una forma humanoide, no? Quan un robot, Google és un robot. I quants llocs de treball ha tret Google per cobrar-li impostos a Google? Pues hauríem de potser cobrar-li impostos l'equivalent a milions de persones que li ha tret el lloc de treball a Google a aquestes persones, no? Llavors, una màquina que pot ser més o menys humanoide, tu li pots fer que cotitzi a la seguretat social per pagar les pensions d'aquella societat. Però un robot que té el tamany d'un edifici, què ho faràs? Per metres quadrats? Per quilograms de pes del robot?
No té cap sentit, no és calculable. I si aconsegueixes calcular o aconsegueixes cobrar-li alguna cosa anecdòtica, el que faràs és que aquella fàbrica sigui menys competitiva que la fàbrica xinesa, que no té cap interès en cobrar impostos a aquests treballadors. Llavors, com sempre, molta gent perdrà el seu lloc de treball, però els xinesos el que diuen és, bueno, ho perdrem nosaltres, però ho perdran Europa i els Estats Units. I si nosaltres som qui abandera aquest canvi disruptiu, potser som nosaltres qui repara les màquines, qui ven les màquines, qui produeix les màquines, encara que les produeixin els robots, farà falta la gent de manteniment o farà falta la gent que truca a l'occidental per cobrar-li la màquina, i aquesta gent seran xinesos. Llavors nosaltres ja recol·locarem els treballadors, però el que no podem fer és trencar les màquines com fèiem aquí al segle XVIII o XIX, perquè això no passi. Això passarà. I pot passar dominant-ho nosaltres o dominant-lo els americans o els europeus. Els xinesos tenen claríssim que volen ser ells qui liderin el món del futur, no? I en aquest sentit, penso que al final es funcionarà i potser no perdran tants llocs de treball els xinesos perquè lideraran aquest canvi. I en canvi nosaltres, que estarem més preocupats de preservar aquests llocs de treball, al final el que farem és fer que la nostra economia funcioni pitjor i veurem. No vull donar tampoc ser massa pessimista, però és el que veig que pot succeir. Sí, veurem el que passa a Xina, perquè després passi a la resta, no? Que és el que dèiem abans. Per anar acabant, ens podries recomanar als oients alguna font bibliogràfica, un llibre, algun, no sé, compte de Twitter, sèrie, pel·lícula, que pugui ser interessant, que doni aquesta visió diferent una mica del que donen els mitjans occidentals? A part del teu podcast, evidentment, de Jano Este, que pots fer publicitat, evidentment, sí, pues, que recomano molt. Sí, desgraciadament no hi ha informació, com et deia. El món està molt polaritzat entre la gent que ja et deia, no? Els capitalistes que pensen que la Xina anirà malament perquè una dictadura comunista no pot funcionar, i els comunistes que estan encantats perquè diuen, mira, el nostre sistema ha triomfat a algun lloc, no? I és el 100% de la societat que està a un d'aquests dos llocs, no? I jo porto 10 anys, diguéssim, obrint aquesta tercera via, i no m'he trobat mai cap periodista o cap medi que explori aquesta via. Sí que és veritat que al final els oients del meu podcast m'ho diuen, no? Molta gent que viu a la Xina que em diu, ostres, portava 8 anys vivint a la Xina i mai no havia entès per què això era així, i no em quadraven coses, perquè, clar, dictadura comunista, jo anava, no sé, a prendre'm un cafè i jo no entenia per què això era comunisme, no? I sí que m'ho han dit, i jo diria, on pots trobar aquesta informació? Jo crec que molts empresaris pensen com jo, perquè, pel que et deia abans, no? Perquè van triar la Xina precisament per les bones condicions econòmiques per fer calés que hi havia allà. Però aquesta gent, si els hi va bé en la seva fàbrica o en els seus negocis, no obren un podcast o un blog o una compte de Twitter perquè no tenen temps, no? Soc jo una mica el ser estrany que després d'estar allà prosperant m'he dedicat després a el que és la divulgació perquè m'agrada, perquè he col·laborat amb universitats i és el que em vull dedicar, una mica a explicar les meves vivències allà i a explicar com es pot prosperar allà. I clar, els periodistes moltes vegades jo discuteixo amb tots ells, perquè volen mantenir la idea oficial que es té a Espanya o on sigui de la Xina, no? I tenen ja un argumentari predefinit. Jo moltes vegades discuteixo amb ells, però tu has estat vivint allà, com pots mentir d'aquesta manera? O com, el que dèiem abans, no? Com pots, dient una veritat, establir al cap dels teus oients una mentida? Perquè saps que algú que no hagi estat allà es durà la informació equivocada, que tu saps que no és veritat, no? Però tu no has dit cap mentira, tu has explicat el que veus, però clar, estàs manipulant la ment de la gent que no té la informació que tens tu, i això moralment és bastant recriminable, no? Això ho veus, ara que dius això, ho veus tant en periodistes de mitjans oficials com en més freelance o gent que té blogs
i viu allà i fa una mica de periodisme per ell mateix, que no sé si existeix això, també. Sí, no, en aquest sentit, la gent que veig que, diguéssim, protesta una mica amb aquesta versió oficial, de fet, tothom que porta una pila d'anys a la Xina està en contra de tots els informadors oficials dels mitjans convencionals, perquè diu, si veus les converses a Twitter, cada cop que un periodista d'un medi oficial diu una notícia, tens 80 tios que viuen a la Xina que es posen les mans al cap, no? Em, però és veritat que potser aquesta gent doncs, no tenen un perfil econòmic per fer un anàlisi més profund de per què el que diu aquest periodista no em quadra amb la meva vivència, no? I per això no puc recomanar, no conec blogs o no conec cap canal que diguéssim, explori com, des del punt de vista d'anàlisi econòmic o social les experiències, més enllà del que et dic, no? de comptes de les xarxes on la gent protesta perquè la informació que veu que ens estan colant a Espanya o a Occident és completament errònia. No? Jo me'n recordo que vaig tenir un becari a una de les oficines que tenia, que el segon dia que va arribar diu no, estic tranquil·litzant els meus companys de classe perquè m'estan preguntant si aquí fusilen a la gent pel carrer. I clar, era com, mare meva, és com molta gent, no?, que ara ja comencem a oblidar això, però fins fa 3 o 4 o 5 anys a mi encara em deien que a la Xina es treballava per un bol d'arròs. Llavors, estem tan desactualitzats. Jo dic, però els tios que compren els clubs de futbol, els tios que omplen les teves universitats, que són xinesos, fonamentalment, i si la teva universitat no està plena de xinesos és perquè és dolenta. Però si tu vas a la millor universitat de la teva ciutat o del teu continent, està ple de ciutadans xinesos. Els tios que viuen als millors hotels de la teva ciutat són xinesos. Els tios que compren les teves vinyes, les teves bodegues, els teus clubs de futbol, les teves empreses, són xinesos. Llavors, però que encara pensis que la gent viu per un bol d'arròs, estàs tan desactualitzat que potser a la teva vida, al teu país, no ha canviat res en els últims 20 anys. Però a la Xina ha hagut una revolució brutal que potser tu no t'has enterat, però que continuïs dient aquestes bajanades quan bueno, doncs no has fet un mínim per informar-te, no? I clar, i ja dic que els mitjans tradicionals mantenen aquest tema perquè també és el que diem, no? Com som tan resultadistes, arribar a oferir la idea de que el sistema xinès ha triomfat, per alguns voldria dir que el nostre sistema democràtic és podem deslligar Clar, comprem l'organització tot el política pack, i el al sistema... final, Exacte. Comprem el pack complet, perquè si no, no ens entra. Llavors, com sabem que la gent comprarà el pack complet, millor mentir perquè la gent no compri aquest pack. I jo em dedico pues, a refutar totes aquestes idees que surten a la premsa i que dic, mira, no sé quantes vegades has estat tu a la Xina, però això és mentida o com a mínim estàs manipulant molt la ment dels teus oients dient potser una mitja veritat. No? Doncs des d'aquí felicitant el teu podcast i la teva mirada de tercera via, perquè realment sempre són necessàries en tots els temes, no? I més en aquesta que ens queda tan lluny. Potser al final el que em quedaria de recomanació seria visitar la Xina i viure-hi, perquè realment vegi cadascú doncs, com es viu allà, no? Potser em quedaria amb aquesta idea. I ja només hi ha l'última cosa per acabar, que sempre tocaves amb un proverbi xinès als teus podcasts. No sé si deus recordar algun dels que dius, podries dir-nos en algun o t'agafo una mica així en fred? No, mira, m'agrada molt, si puc recomanar un llibre, tot el que podeu llegir de Confuci, també l'Art de la Guerra, per exemple, m'agrada molt de Sun Tzu, i si és massa dur per alguns, però hi ha algun emprenedor entre els teus oients, recomano també l'Art de la Guerra per directius. I va ser brutal. De fet, em sembla que vaig llegir primer l'Art de la Guerra per directius i després vaig llegir l'Art de la Guerra. No? L'Art de la Guerra per directius és un llibre on va aplicant totes les idees del llibre xinès, d'estratègia militar, i te les va replicant a nivell empresa i com hauria d'actuar una empresa. No? I hi ha una frase de Sun Tzu, per exemple, que podríem
despedir el programa avui amb aquesta frase, que és el veritable art de la guerra és saber quan s'ha de lluitar i saber quan no s'ha de lluitar. Doncs molt bé, després d'aquest proverbi, doncs t'agraeixo molt, Adrià, per haver dedicat una part del teu temps. Aquesta, em sembla que fins ara és el podcast més llarg que hem gravat i molt interessant, i em queden moltes coses, però crec que és un bon resum de lo que fas i d'aquesta visió que tens tu des de que fa 15 anys que vius a la Xina. Moltes gràcies, t'ho agraeixo un altre cop. Moltes gràcies a tu.